Moixiganguers d'Igualada, la colla de moda del món casteller. Quedant 600 a concurs, portant més de 600 camises morades a l'etapa. Fet la torre de 8 en folre, el 3 de 8, el 4 de 8, el 7 de 8, el 5 de 8 i el 3 de 9 en folre. Un castell que semblava impossible al principi de temporada. I l'han tornat a fer, igualant la seva millor actuació de la història. I a tot això, amb els blanquers tancant soques assaig i el local totes les nits. Te n'adones? Us n'adoneu que estem al millor moment de la història dels moixiganguers? Què tenim? Que què tenim? Tenim un cap de colla que no marxa ni amb aigua calenta. I un equip de folres que només saben fer flams. Tenim uns baixos que sempre tiren avalles castells. Juntament amb el pitjor pila de sis del món casteller. Tenim el bodorri dels quilmenyos i el bar entrepans amb pa del dia i no sec com teníem abans. Tenim millors festes que les de la Collanada, ja sigui el local o el Museu de la Pell. Tenim els lavabos sempre encallats o vomitats. Tenim coses que només nosaltres tindrem. Minimoixis, la cúpula, moixinserso, el ramat... Tenim dos lagartos al local aprenent de nosaltres a cada assaig. Tenim polítics fent-se la foto a cada concurs. Tenim les millors milfs d'Igualada i de tot el món casteller. Tenim els viatges de la colla i mitja cara del Tore a l'Eitzo. Tenim els extintors d'Andorra, el pub irlandès de Marinador... I encara ens queda anar a trinxar a Londres. Tenim multes per soroll al local, incivisme a Reus i un carnet retirat. Tenim coses que només nosaltres tenim i per sobre de tot tenim la millor colla del món.